Hola, la recepta que farem avui és un saltat de col, pèsols i sípia. Els ingredients que farem servir són 1 quilo de col, 800 grams de pèsols, 300 grams de sípia, una ceba, un gra d'all, avellanes, pebre vermell, oli d'oliva i sal. Començarem tallant la ceba juliana. Hem posat una paella al foc i mesurem l'oli, com sempre, en cullerades. En aquest cas posarem 2 cullerades. Tirem la ceba. Ens interessa que el primer cop sigui una mica fort i després ja baixem a foc mig. Traiem les fulles exteriors de la col i la passem per aigua. I ara la tallarem a juliana. Tallem primer a quarts perquè sigui més fàcil de manipular. Treurem aquesta part més llenyosa, que és una mica dura, la part de baix del tronc. Quan més petita sigui la peça, més fàcil és de manipular. Afegim una mica d'aigua, tapem i posem 5 minuts al microones a màxima potència. Recordeu fer servir recipients aptes per microones. Hem descongelat la sípia, que ja ve completament neta, simplement s'ha de treure la boca. I tallem. No cal que siguin trossos molt petits. Així a quadradets. Ara anem a posar la sípia amb la ceba. Tirem. Cuinem de 3 a 5 minuts fins que la sípia estigui una mica daurada. Haurem de pujar el foc. Hem tret la col del microones, l'hem escorregut i el que ara farem serà afegir-lo a la sípia i a la ceba. Hem canviat a una cassola més gran. Si no teniu a casa tan gran, podeu fer en 2 paelles o en una olla. Aboquem. Pugem al foc. Ara afegirem els pèsols, que no cal descongelar-los abans. La col conté uns compostos a base de sofre que són els responsables de l'olor que fa la col quan es cou. A favor direm que conté uns fitoquímics que són molt beneficiosos per la salut. Els pèsols, molta gent es confon i pensa que és verdura. En realitat és una llegum, per tant sempre hem d'acompanyar els plats de pèsols de força verdura o potser fer una amanida de primer. Anem a preparar la picada. Posarem un gra d'all, 20 grams d'avellanes, una cullerada de pebre vermell, que podria ser o picant o dolç, al gust. Nosaltres posarem dolç. 4 cullerades d'oli, que tinc aquí mesurades, i perquè sigui més fàcil de triturar, una miqueta d'aigua. I triturem. Salem. Afegim la picada.
i cuinarem 5 minutets més. Si ja ha quedat molt sec, podem afegir una mica més d'aigua i ja ho tindrem llest per servir. Hem preparat un plat que porta ceba i col com a part de verdura, que porta pèsols com a hidrat de carboni en forma de llegum i la sípia, que és l'aport de proteïna. Les avellanes i l'oli d'oliva són l'aport de greix del plat, que vagi de gust.